Sant Sepulcre. El grup escultòric del Sant Sepulcre va ser encarregat gràcies a la mediació d'un devot de l'Arxicofradia de la Mayordomia del Santíssim Sagrament que va sufragar les despeses de l'adquisició de les imatges escultòriques, obres de l'escultor Carlos Rodríguez, que seguiria les indicacions del sacerdot crevientí Juan Martínez García. Originàriament, el pas consistia en la imatge del Crist mort a l'interior d'una urna, fins que, a 1925, es va completar el conjunt amb uns angelets que alcen el cos inert de Crist, conjunt inspirat en el conjunt processional tallat per l'escultor valencià Juan Dorado Brisa el 1896 per a la cofradia del Sant Sepulcre de Múrcia i que va ser conegut popularment com el Palomar, per la configuració dels àngels que alcen el sepulcre on es troba el cos del Crist mort. Representa dos moments passionals, Crist jacent, sense vida després de la seva crucifixió, i l'aixecament de l'etapa del seu fèretre per part dels àngels com a pas previ a la resurrecció. El conjunt escultòric tallat per Carlos Rodríguez escenifica una composició molt original en el qual les imatges formen part del tron, dos dels àngels col·locat un capdavant i l'altre als peus, amb la posició de genolls en terra, suporten en l'aire un dosser que simbolitza la tapa del sepulcre, mentrestant que un àngel descendeix del mateix dosser i un altre es col·loca sobre aquest, portant una torxa i una creu en cada mà. La creu simbolitza la mort de Crist i la torxa la llum de la resurrecció, la victòria de la vida sobre la mort.